L'oficina està oberta des del 2003, però estava repartida amb altres serveis i des de fa 2 anys que funciona a ple rendiment i precisament aquest any 2009 ha sigut l'any que ens han delegat les competències de consum des de la Generalitat, des de l'Agència Catalana del Consum. Més que un augment de les reclamacions i les demandes és que també realitzem moltes altres tasques que abans no realitzàvem i per aquest motiu l'oficina es coneix més i també la gent s'hi adreça més. Per tant, això reverteix el que és l'augment de les reclamacions i consultes. Nosaltres tenim com a premissa de mediar tot el que són les reclamacions que ens arriben aquí i gastem tots els esforços en fer aquestes mediacions. Les garanties d'èxit són bastant elevades, no tenim un tant per cent exacte, però sí que normalment quan tu t'adreces a una empresa per fer una mediació, aquesta empresa et resol i la majoria de casos sí que resolen aquestes reclamacions via mediació. També hi ha un sector d'empreses que directament ja no responen. Si la mediació no funciona i aquestes empreses estan adherides al sistema arbitral de consum, llavors encara ens queda aquesta via que és la via de l'arbitratge. Fins ara estava bastant clar que eren les telefonies, especialment la telefonia mòbil, també l'internet. Però aquest darrer any, el sector de l'energia elèctrica també ha rebut moltes reclamacions i també s'ha detectat un petit augment en el que és el transport de viatgers, ja que la gent també es mou més. En molts casos sí que hi ha uns problemes particulars de gent que viu en zones més aïllades, especialment amb el tema de la telefonia. Aleshores, jo crec que